Vos preguem que torneu als vostres seients per a gaudir de la presentació del concurs. Senyoretes Marina Ballester i Esteban i Camila Román i Pérez. Un concurs de teatre es valora per la qualitat artística i tècnica dels seus participants. També, i més important, encara la de l'estat. Per això, hem de fer molta cura per a triar els jurats que donaran eixe plus per a que tot pugui ser perfecte. I enguany, comptem amb Fallers Enamorats de Teatre, professionals de les arts escèniques i membre de la Federació de Teatre Amateur de la Comunitat Valenciana. Volem donar-les gràcies de les tres jurats, però és molt desagradable, necessària i fonamental. No, anar-los i que reben la calorosa ovació dels participants, que de segur estaran encantats quan reben el seu veredicte. Ells són la categoria infantil Paloma Roig, y Félix Alonso. En la categoría Chove, Inma Ortells, Vicente Pérez y Amparo. En la categoría Segona, Adela Ruiz, Isabel Estrella y José Benito Alonso. Y en la categoría primera, Irene González, Enrique Tebar, Julia Juan Torres. Y después de conocer a nuestros jurats, donen pas a les paraules de la vicepresidenta del área, Amparo, Sospedra y Tarazona.
tardes i a tots. M'han posat això un poquet tard, eh? Ja anomena art de talia. No significa que a contar-vos i que tal vegada molts dels que esteu així. Bé, avui estem així, juntant el teatre i les falles. Es pot demanar més? Jo penso que no, la veritat. Quan conflueixen aquestes dues passions, sorgeix una cosa molt meravellosa. Per això estic encantada que aquest any ho compartiu amb totes i tots els teatres i les teatres. Per a una directora, un actor, un tècnic de so, una actriu, no hi ha més satisfacció que el públic. Com he dit, a la normalitat, a poder plenar els teatres. I per això vos vaig a demanar una cosa. Vingueu a gaudir del Teatre Faller sempre que els vostres compromisos vos ho permeteixin, per supost. I sabeu què? Vos demano que vingueu, perquè anem a sorprendre-vos molt gratament. Vos ho assegure. Però vas més enllà, i això és un missatge per a totes i tots els presents. Este any, més que mai, representeu les vostres obres. Feu-ho amb dignitat, amb passió, amb amor. Però també vingueu a veure els altres dos participants, els vostres companys, convideu els amics, les famílies, coneguts. Anem a portar amb orgull el nom del Teatre Faller per tot arreu. Tot el que prova, torna. I això és així. I no oblideu que el teatre és cultura. I la cultura, avui més que mai, necessita molta espenta. Xiques, sou des de fa unes setmanes l'espill on el món Faller es mira. Doncs mireu de prop i amb estima estos meravellosos treballs. No vos penedireu. Gràcies per avançar a totes vosaltres. Als grups participants, a la Delegació de Cultura per el treball ben fet, als jurats per l'esforç i sobretot al públic. Salut i teatre. Moltíssimes gràcies, Amparo. I ara donem pas a la nostra fallera major infantil de València, Nerea López i Maestre, que vol dedicar-nos unes paraules. Del concurs de teatre. Personatges: Valinda Guerrera, princesa. Encara recorde quan les meues madrines em regalaren de tant i teies. Els mocs bé. I els que se mocen en la que m'agrada millorar la creativitat, la imaginació, la memòria, la superació, entre per això l'enhorabona i peu i els a que s'introduixen una experiència. Moltes gràcies. Seguidament, també escoltarem a la nostra fallera major de València, Carmen Martín i Carbonell. Avui, per fi, ha arribat el moment.
en què totes les nits d'assajos i matins plens de son cobren tot el sentit. El concurs de teatre sempre ha sigut molt esperat, però enguany encara més. Després del confinament, tractaren de tornar a la normalitat, però, malauradament, no es va poder completar el calendari. Esperem enguany poder gaudir de totes les representacions, perquè ens feu falta. Ens fa falta veure-vos a l'escenari i fer-nos riure, plorar i emocionar-nos. Fer que, per uns moments, oblidem tot allò que ens ha passat. Somieu. Somieu en ser grans directors, en convertir-vos en actrius i actors amb nombrosos saragüells i així fer-li competència al nostre benvolgut president Carlos Galeano. I somieu. També en ser aquelles peces fonamentals que hi ha entre bambolines. Eixes saragüells que no es veuen. Les persones que s'ocupen de les llums, de fer els decorats, del vestuari, el maquillatge, les persones que apunten i tantes altres sense les que este concurs no seria possible. A elles també el meu reconeixement. Vore la unió, la il·lusió i el respecte que teniu per aquest art i per aquesta cultura ens enorgulleix i ens fa grans. No deixeu mai de fer-ho. Respireu junts durant eixe minut màgic darrere del teló. Moltes gràcies, Carmen. I sí, ara ve el moment divertit de l'acte. Un xicotet aperitiu teatral en forma de microteatre que la companyia de teatre amateur Pànic Escènic, que tot siga dit, una companyia que naix de la pedra inesgotable del teatre faller, composta en la seva majoria per fallers, i ens posarà en escena una peça teatral escrita per un faller, Salva Ferrión, interpretada per dos fallers, Irina Navarro i Pedro Rubio, i dirigida per altre faller, José Enrique Pérez. Això vol dir que el teatre faller dona per a molt, i l'exemple perfecte és el que veureu en uns moments. Amb tots vosaltres, Los Saborrís.
una metáfora. Entonces, es una metáfora. Les metáforas. Están realmente sonando. Que igual no están. Y el que
pasa es que son hiperactives y en punto de antes de ser un problema les acusen de boches per deduccionisme ixe. Sí que sóc idiota, sí, sí que sóc idiota, perquè té que ser molt fàcil d'entendre això de que vaig a deixar, perquè m'has fet algo que m'has fet que realment no m'has fet. Am, idiota, de 5 anys de carrera i màster cum laude, encara. Ara estàs fent una d'aquestes coses que fan que vull deixar-te. El què? M'entendre. Per què, collons, vols que entenga jo d'un os i de la mare que l'ha parit? Però com no t'entens que voy a meus osos, que no m'entens mai, mai! No t'entenc mai? Vols dir que no eres feliç? Jo sempre he tractat de conèixer les teues inquietuds, les teues ambicions, els teus gustos. Entonces, estaves fingint. Fora, fa
ser notable. Ay, ¿sabes? ¿De qué no? Como en la canción de Perales. ¿Qué Perales? ¿Qué de qué more Perales? Cuantones igual no estoy. ¿Sabes? Mi no era la ocasión de poder comprobarlo. ¡Carmen! Això a mi. Moltíssimes gràcies a totes i tots per acompanyar-nos aquesta nit. I després, amb les paraules de teatre, Galiana i Llorenç. Paguers Major de València, Corts d'Honor, amic. La veritat que fa un any va ser aquest mateix escenari, però sempre pareixia que anava tot bé. I finalment, la veritat és que, bueno, abans de potser parlava de la vicepresidenta que la cultura, continuarem fent algunes coses de protocol, esperem coses d'hechos, obrir un pal molt gran i jo estava passant, però al final, bueno, doncs la pandèmia, hem tingut els casals tancats, no hem pogut baixar. Estem en la manera complexa, molt complicada, la obra de teatre. Tindre la llibertat d'assajar. És una versió curta, però la independenta com jo, que som teatres, estem incapaços de que se tiren davant. La veritat és que anem a poder de Mateates i Aurora per a 2023 i encara que sigui una versió, com he dit ella mateixa, més cultural que coneguem, doncs comencem i tornem que és important. Així que moltíssimes gràcies a totes les comissions que us heu apuntat, que heu continuat apostant per el teatre. El jurat que està per ací decidirà, però bueno, jo crec que és un primer pas per a començar de nou. I moltíssimes gràcies a tots per haver vingut. I ara preguem a les Falleres Majors d'Honor i els jurats que estan amb nosaltres per a fer les fotos protocolars.